fi, ha començat a ploure. Són imatges d'aquell dia a mitjan de matí. Plogudes que, de moment, en el ponent de Mallorca són d'anar fent, de moment, plogudes d'anar acumulant poquets litres per metre quadrat. Així i tot, hi ha hagut bandes d'Eivissa, també al nord i nord-est de Mallorca, en què ha plogut amb bastanta intensitat. I també ha començat a ploure ja a Menorca a mitjan de matí. I és que, de fet, estem amb alerta taronja, avís taronja, des de Formentera fins a Menorca. Fins aquesta pròxima matinada pot ploure i ho pot fer amb ganes, amb molta intensitat, i és que li ha costat girar aquest temps, però a la fi, però és que ja ha començat a canviar i s'esperen plogudes que podrien ser, com comentam, fortes o molt fortes. Bé, començam repassant fotografies. Primer de tot, mirarem imatges d'ahir. Encara molta gent a la platja. De fet, imatge de Mondragó, també a Calagüe. Ja veus, final de setembre i les platges plenes de gent. Ara, des de Formentera, aquí no hi havia tanta gent, però així i tot, ahir van tenir una bona ploguda i sobretot cap a nord i nord-est de Mallorca. I avui de matí ja ens aixecaven amb aquestes imatges de cel bastant encapotat, des de la Serra de Tramuntana, però també des de molt de racons de les illes. A Sant Llorenç d'Escardassà, avui de matí, plovia amb molta intensitat. De fet, mos comentàvem que aquests 15 litres per metre quadrat que han caigut, pràcticament han caigut en un quart d'hora. Per tant, molt poca estona s'acumula molta precipitació i ja veus aquestes ruixades aquí, allà, d'anar fent ruixades que també deixaven en el port d'Alcúdia. Aquestes imatges, també des d'Alcúdia, cel molt encapotat, i a Capdepera també a primera hora de matí ja tenien una bona tempesta, fins i tot ja veus aquest torrent corria, i és que ha plegut entorn de Son Cervera, també en Capdepera, entorn de 30 litres per metre quadrat amb bastant poques estones. Ja veus també que a Pollença l'aigua corria, i és que de fet teníem aquestes tempestes que en poques estones deixaven molta precipitació, i això en principi hauria d'anar més avui hora baixa. Bé, anem a veure quin temps tenim ara mateix i ho farem en diferent punt de contacte. Anem primer de tot fins a Menorca, fins a Mó, aquí cel encapotat. Ha plegut a mitjan de matí, però entre 2 i 4 litres per metre quadrat. No ha passat d'aquí. 24 graus, també hi ha una bona diferència amb aquesta baixada del termòmetre que ha estat avoltada, perquè ahir encara feia molta calor, molta basca. Avui tot això ja s'acaba. A Palma, ja veus que està ben encapotat, aquí sí que fa una miqueta de brusca, 25 graus, vent de gregal. I per acabar, anirem fins a Sant Rafel, fins a l'illa d'Eivissa. Aquí també ha plegut, sobretot al nord d'aquesta illa, més de 20 litres per metre quadrat acumulaven, ara només 22 graus. El vent és de tramuntana. Bé, repassem més cosetes, perquè de fet hem de repassar les plogudes que hi ha hagut aquestes passades hores, des del matí fins ara. De moment, allà on ha plegut més, Son Cervera, 32 litres per metre quadrat, també Sant Carles de Peralt, aquests 23 que cauen. Tot això cau en mitja horeta, més o manco, és allà on ha plogut més. També Sant Llorenç d'Escardassà, ja ho comentàvem, molt poca estona, ha caigut tot aquests 15 litres. També Pollença, 12. A la resta, de moment, només 2, 3, 4 litres per metre quadrat. Pensam que també, cap al cas de Santanyí, ara ho deixaven 15 litres per metre quadrat en poca estona, segurament cap a la banda de la Ràpita, les Badies, tot allà, tot en mitjorn de Mallorca, hi pot ploure bastant. Tenim aquesta borrasca, aquest aire fred amb altura que deixa totes aquestes ennegulades i tempestes avui que són fortes a bona part de la Mediterrània Occidental. I és que, de fet, si mirant la successió d'imatges de radar meteorològic, podem veure com s'han mogut aquestes tempestes, que ja des de primera hora afectaven cap al sud de les Pitiuses, quedaven a dins la mar. Després, de matí de pressa, sí que començava a haver-hi aquestes ruixades cap al nord-est de Mallorca, ja comentàvem aquests 30 i pico de litres per metre quadrat cap a Son Cervera, també Capdepera, després aquestes plogudes a Menorca. I ara estem pendents de dues coses. D'aquesta, que s'ha format en el ponent de Mallorca i que la part més activa queda dins la mar, la part més severa, perquè de moment allà sí que hi podria haver qualque mànima que amagada cap al mitjorn i ponent de Mallorca. Per altra banda, aquestes ruixades en el sud de Mallorca, i ara se va confitant en plogudes de moment que són d'anar fent.
Bé, repassem més coses, perquè de fet la previsió per demà ens indica que encara tindrem aquest temps inestable, no tant en superfície, perquè en superfície encara tenim poca... la pressió atmosfèrica no és molt baixa, però sí que amb altura tenim aire fred i això vol dir que encara demà seguirem amb enruixades i també qualque tempesta, però el més important pensant que serà avui hora baixa. Per tant, atenció, precaució, que aquestes pròximes hores, enruixades, tempestes, que poden ser de fortes a molt fortes, baixada destacable del termòmetre, i aquí on hi hagi aquestes tempestes se pot moure també bastant de vent, vent que sobretot ha de ser fort cap a entorn de Mallorca i també cap a les canals. Això faria que avui hora baixa poguessin tenir ones de més de 2 metres. Però precaució i atenció en aquestes ruixades fins a aquesta pròxima matinada que poden ser fortes des de Formentera fins a Menorca. Demà de matí, encara possibilitat d'aquestes ruixades i també tempestes. Ja un qualque més estona de sol, però encara possibilitat de que plogui. La temperatura serà bastant més baixa demà de matí. I així com avanci el dia, sí que hi ha possibilitat d'aquestes ruixades, però ja seran coses més puntuals. Demà hora baixa, pensam que hauria de ploure a poquetes bandes, encara ruixades testimonials localitzades aquí on caiguin. Sí que poden tornar a acumular precipitació, però pensant que demà hora baixa tindrem moltes més estones de sol. Situació marítima demà marcada per la maró generalitzada, perquè tindrem vent que pot ser fins a força 4. Atenció, el vent que se pot moure dins la mà, entre Eivissa, també la península, aquí podria bufar fins a força 6, força 7 puntualment quan hi hagi tempestes, i això alterarà bastant més la situació marítima. I la banda previsió per els pròxims dies, ara que ha canviat el temps, pareix que encara dimecres possibilitat de ruixades. Segurament ja no seran tan fortes com les d'avui, però encara ruixades disperses aquí i allà. Això també podria passar dijous, encara, novament, en qualque tempesta, i començaria ja a tenir més estones de sol divendres. Res més, que vagi bé. Adéu.